Bé, hola de nou. Aquest és el darrer vídeo que fa referència al sistema immunitari. Concretament fa referència a la relació que hi ha entre una infecció d'un microorganisme concret i els efectes que això produeix sobre el sistema immunitari, i veurem com això es produeix. La infecció la produeix un virus, aquest virus d'aquí, que és el VIH, que vol dir exactament virus de la immunodeficiència humana. Recordeu que aquest virus és un virus d'RNA, el seu material genètic és RNA. Recordeu també que aquest virus té un enzim que es diu transcriptasa inversa, que quan entri tot això dintre de la cèl·lula no serà capaç de passar la informació del seu RNA a DNA, i a partir d'aquí aquest DNA s'integrarà en el genoma de la cèl·lula. D'acord? Entraríem aquí en la que anomenem fase lisogènica del cicle d'un virus. D'acord? Molt bé. Aquest virus, recordeu que la seva transmissió es fa, o la seva via de transmissió és el contacte directe entre la sang d'una persona infectada i una persona que no ho està. Aquest virus, com que entra directament a la sang, es salta o esquiva totes les barreres o totes les barreres físiques del cos, és a dir, la pell, les mucoses, etc., i també esquiva la part del sistema immunitari inespecífic, fagocis, etc. Entra directament a la sang. D'acord? El que passa que aquest virus, en comptes d'infectar una cèl·lula del nostre cos, com pot ser una cèl·lula del pulmó, una cèl·lula del cor, una cèl·lula del fetge, etc., el que fa és buscar dintre del torrent sanguini totes les cèl·lules anomenades limfòcits T helpers. Recordeu que aquestes cèl·lules del sistema immunitari són les que activen tot el sistema immunitari, sobretot el que activen és la resposta específica del sistema immunitari. Aquest virus infecta aquestes cèl·lules, recordeu que el seu DNA s'integrarà dintre del genoma de la cèl·lula, i quan això hagi passat, aquest limfòcit T helper pot fer vida normal, és a dir, seguirà reconeixent antígens, seguirà activant els limfòcits B, el cos seguirà secretant els seus anticossos, és a dir, el sistema immunitari segueix funcionant de forma normal. El problema vindrà quan aquest virus comenci el seu cicle lític. Recordeu que tenim integrat el genoma del virus en la cèl·lula infectada, i quan aquest virus s'activa comença a utilitzar la cèl·lula per fabricar tots els components vírics. D'acord? Quan estiguin tots fabricats, es produirà l'encapsulació del material genètic més les proteïnes víriques, i es formaran nous virus que arribarà un moment en què sortiran a l'exterior. Recordeu que aquests virus s'emporten una part de la membrana del limfòcit T. Aquests virus surten a l'exterior, i què fan aquests virus quan surten a l'exterior? D'entrada aniran a buscar més limfòcits T helpers, tots els que vagin trobant mentre vagin corrent per tot l'aparell circulatori. D'acord? És a dir, que a la llarga tots els limfòcits T estaran infectats i tots els limfòcits T aniran morint, i per tant el nombre de limfòcits T que nosaltres tenim circulant per la sang, si estem infectats pel virus de la sida, aniran disminuint, aniran desapareixent de la circulació. D'acord? Això vol dir que el pont que hi havia entre els macròfags i els limfòcits B no existeix. És a dir, l'encarregat de fer aquesta activació del sistema immunitari adquirit, específic, ha desaparegut, o n'hi ha molt pocs, el qual vol dir que la resposta immunitària serà molt, molt baixa. Quines conseqüències té això? Doncs molt fàcil. Si en aquests moments apareix un bacteri patogen, aquest bacteri patogen sí que pot ser reconegut pels macròfags, poden exposar el seu antigen sense cap problema, però no hi haurà l'activador, és el limfòcit T helper, encarregat de reconèixer aquest antigen i activar els limfòcits B perquè secretin anticossos contra aquest bacteri. Al no existir això,
tots els bacteris que no siguin detectats pels macròfags i per tant no siguin fagocitats podran entrar a l'aparell circulatori del pacient, si és el cas, i aniran a buscar cèl·lules per infectar. Per exemple, aquest bacteri pot produir una infecció, no sé, en els pulmons, pot infectar les vies excretores, o podria infectar el fetge, o pot infectar l'aparell digestiu. Per tant, en aquests moments, aquesta persona el que té és una malaltia. Però quina malaltia té? No té una malaltia originada directament per l'UVIH, sinó que té una malaltia relacionada amb el bacteri que l'ha infectat. D'acord? És a dir, el virus de l'UVIH no produeix directament la malaltia, sinó que el que fa és deprimir el sistema immunitari, la persona queda immunològicament deprimida i per tant no pot reaccionar contra aquests bacteris que van entrant. Amb la qual en aquests moments la persona estarà malalta, però estarà malalta gràcies al bacteri patogen que ha entrat. Òbviament no el pot combatre, el qual vol dir que la malaltia serà greu i pot inclús provocar la mort de la persona infectada quan està en aquesta fase immunodeprimida. D'acord? No té per què ser un bacteri, pot entrar també un altre tipus de virus, que aquests virus, com que no són, diguéssim, són detectats pels macròfags, però en aquests moments tampoc tenim els helpers per activar el sistema immunitari, doncs també podran entrar i podran infectar qualsevol òrgan o teixit de la persona infectada, en aquest cas d'aquí, per aquest virus. Amb la qual en aquests moments aquesta persona que està immunodeprimida perquè el seu sistema immunitari no s'activa, doncs caurà malalta per aquest virus i tindrà la malaltia originada per aquest virus, no per aquest d'aquí. Aquest l'únic que ha fet ha sigut desactivar el sistema immunitari, és a dir, fer que la persona tingui un sistema immunitari deprimit i no pugui reaccionar contra microorganismes que vagin entrant en el seu cos. Per tant, normalment la persona que està infectada per l'UVIH, en les seves fases terminals, el sistema immunitari està quasi a zero, és a dir, no té linfòcits helpers, i qualsevol microorganisme que vagi entrant doncs no troba cap oposició ni cap reacció del cos i va infectant els diferents òrgans, aparells o teixits de la persona diagnosticada d'una infecció per UVIH ja en estadi avançat. Llavors qualsevol microorganisme que estigui en l'ambient doncs tindrà efectes molt greus per la persona immunodeprimida. Aquests bacteris o aquests virus no tenen per què ser molt virulents en una persona sana, però en una persona immunodeprimida, és a dir, que té els linfòcits aquests, els helpers, doncs quasi a nivells molt baixos, els efectes són molt més greus. Per tant, normalment una persona que està infectada per VIH no està malalta en si de l'UVIH, sinó que està infectada per l'UVIH, està malalta de tots les malalties que tingui són originades per tots els microorganismes que tenen la porta oberta per entrar dintre del cos i anar a infectar qualsevol cèl·lula de qualsevol teixit i provocar la malaltia. Normalment els pacients en estat avançats d'una infecció per VIH la seva mort es produeix per moltes infeccions alhora que el cos no pot suportar. D'acord? En aquests moments la solució d'això no hi és. No hi ha vacuna contra l'UVIH, d'acord? No existeix vacuna, l'UVIH muta molt i per tant és difícil de fer una vacuna. I segon, l'únic que es pot fer és fer que el pacient convisqui amb el virus, mantenir el virus a ratlla, de manera que puguin sobreviure alguns linfòcits activadors i d'alguna manera pugui seguir funcionant el sistema immunitari, encara que sigui a nivells baixos, però que funcioni una miqueta. Més enllà no es pot fer gaire cosa més. Mantenir la malaltia en estat crònic, és a dir, hi ha virus corrent pel torrent sanguini, però intentar que alguns linfòcits T helpers puguin seguir funcionant i puguin intentar activar el sistema immunitari contra
els microorganismes que ens vagin entrant. D'acord? Doncs molt bé, doncs fins aquí. Això és el final de tot el sistema immunitari.